Diputació de Lleida ha estat present en els 3 dies de Fira de Sant Josep de Mollerussa, la 148a edició del certamen agrícola i 40è del Saló de l'Automòbil suposa un punt d'inflexió a Catalunya, ja que ha estat la primera gran fira celebrada en públic des que va arribar la Covid-19. En un ambient d'optimisme, la inauguració de la fira va comptar amb el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, qui va apel·lar als grans acords i consensos de país per construir unes bases noves i afrontar el que vindrà després de la Covid-19. I en tot aquest procés de recuperació, iniciatives com la Fira de Sant Josep són bàsiques, són elementals, no només pel que representen d'esforç que hem d'agrair per part del territori, per part de tots els agents econòmics i socials, en aquest cas del Pla d'Urgell i del conjunt de la demarcació, sinó també perquè són un símptoma, són un senyal d'aquesta recuperació absolutament imprescindible. En la primera jornada de fira, la Diputació va donar a conèixer els detalls del rellançament de la campanya institucional Tinc sort de tenir-te a prop, que ara s'adapta a la nova situació, renovant l'eslògan, que serà Tinc sort de sentir-te a prop. Doncs el que es pretén és, en base a aquesta qualitat i aquest fet diferencial que tenim aquí a les Terres de Lleida, aquesta proximitat, doncs també atansar-nos una mica amb aquests productes. Per tant, és això el fet de sentiment, de començar a treballar tots en conjunt, de sobretot pensar en aquests valors que tenim com és la sostenibilitat, un territori amb el qual doncs, cada vegada més hem de posar en valor aquesta cooperació, aquesta companyonia. De la campanya Tinc sort va fer que ens coneguessin una mica el que és aquí dintre del territori, a Lleida. Sí que ens ha passat ara, l'Albert, de fet, des que surt les fotos a la campanya, que molta gent ens ha vist i ha vist la marca i veuen que és l'Espluga Calba, i molta gent del costat de casa no sabien què s'estava fent aquí a Lleida, a les Garrigues, i ens ha servit doncs, per donar-nos una mica d'impuls amb això. Amb aquesta campanya el que tinc clar que es volia fomentar i el que es volia donar a entendre és que tots tenim sort de tenir-nos a prop perquè al final ningú és sense l'altre, no? Vull dir, perquè tu tinguis un comerç i et funcioni hi ha d'haver uns consumidors, hi ha d'haver uns compradors i tant és igual d'important que hi hagi productors o projectes, no? O establiments o bueno, el qui ven, no? Com el qui compra. El segon dia de fira va comptar amb la presència del president de la Generalitat, Pere Aragonès, qui també va presidir el Dia de la Comarca, assegurant que la reconstrucció del país no serà possible sense el compromís dels consells comarcals i el món municipal. I justament amb la primera visita a la nostra comarca i, de fet, al territori de Lleida, del president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable Pere Aragonès, perquè en ell representa, al final, l'esperança i la voluntat del poble de Catalunya de superar aquesta crisi sanitària i de reprendre amb força l'activitat econòmica d'un país que volem socialment just, econòmicament pròsper i nacionalment lliure. Alhora, Aragonès va visitar l'estand de la Diputació a la fira per conèixer de primera mà els projectes d'impuls que desenvolupa pel territori. Entre aquests projectes hi ha les rutes virtuals de Ponent Actiu, 8 itineraris que abasten 4 comarques i que són una eina per donar a conèixer i posar en valor el seu patrimoni, captar turisme i generar riquesa. És un projecte pagat en fons europeus i a part de posar en valor tot el patrimoni que tenim cultural d'aquest territori, també vol posar en valor tots aquests espais naturals que tenim que ens permeten fer també diversificar aquesta economia i fer cert turisme amb aquest aspecte molt més respectuós amb la natura, un turisme ecosistèmic que diem nosaltres, per tant que té molt a veure amb aquest empoderament de la gent d'espais que en molts casos, com el canal d'Urgell, ja formen part també de la memòria col·lectiva, amb més de 100 anys del canal d'Urgell, per tant també restaurem totes les banquetes, tornem a plantar-hi arbrat, però també podem fer visites virtuals, de fet tenim una app. Des d'in situ hem desenvolupat les visites virtuals a les rutes del Ponent Actiu. És una manera de mostrar el patrimoni d'aquestes rutes d'una manera més propera, en què el visitant pot conèixer no només cada racó d'aquests elements patrimonials, sinó també disposar d'informació que el permeti a l'hora de planificar les seves futures visites, tindre una informació més precisa que l'ajudi a prendre una decisió final de visitar el nostre territori, tenint tota la informació al seu abast. Pel darrer dia de la Fira de Sant Josep es va comptar amb la presència de la consellera d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, Teresa Jordà, qui va agrair la valentia que va tenir l'organització a l'hora d'ajornar el certamen fins al mes de juny.
i requeria de molta feina plantejar-la per la primera setmana de juny, perquè no sabíem en aquell moment de ben segur com estaríem. I jo aquí vull agrair aquesta valentia, perquè és importantíssim que torni a bategar la Fira de Sant Josep i que sigui Mollerussa que capitanegi una fira per nosaltres sempre marcada en el calendari del departament en vermell. És un referent del sector primari del nostre país, no tampoc de la Plana de Lleida, sinó del nostre país. Un fi de festa que va servir per dur a terme el lliurament dels premis corresponents a la campanya Aliments del Territori i tu a través de la seva aplicació mòbil. Com he vist que eren productes de proximitat, pues, també per conèixer-los una mica i per veure com són i tot. Bueno, pues me sembla molt bé i m'agrada molt conèixer tot això, perquè sempre va bé conèixer coses de la terra, disfrutar una mica de lo que tenim i aprofitar-nos, no?, de lo que tenim que és nostre. Penso que la iniciativa de la Diputació és una iniciativa que és fenomenal i crec que tot això hi ha d'haver continuïtat. La gent que s'ha descarregat aquesta app, en la qual el hashtag de jo per tu i tu per mi, i amb aquesta app aquí podran veure un directori de totes les empreses que tenim en el territori. Aquestes, com deia abans, empreses que algunes s'han passat ja a la venda online a les xarxes i altres que estan físicament allà, i a més podran fer aquestes comandes també a través d'aquestes xarxes. Per tant, aprofitar també aquestes últimes tecnologies perquè els petits comerços, que les pimes puguin tirar endavant i es puguin conèixer també a les xarxes. Molt contents, ja dic, per les visites que han fet, per totes les activitats que han anat fet durant tot aquest cap de setmana.